socialitzat. Hem fet una mica de vida social, que no n'havíem fet en un any i pico, n'hem fet molt poca. Vam coincidir amb uns mexicans, amb un noi i una noia andalusos. Fins aquí no hem trobat, no és que no hem trobat gent de parla hispana, és que no hem trobat gent de res. Havíem trobat alguns francesos, però clar, nosaltres de francès ni papa, amb la qual la cosa es complicava. Vilanculos té una barrera de corall, té unes illetes al davant paradisíaques. Llavors vam fer un snorkel, va estar molt xulo perquè és com una peixera, molts peixets, vam veure morenes, vam veure el peix lloro, diversos peixos molt xulos, la veritat, de colors a les barreres de corall. Sí, uns coralls superbonics, unes ostres gegants d'aquelles... Sí, molt xulo. A més, el que sí que és bonic són les dunes que té la illa principal. Diverses vegades aquí a l'Àfrica Occidental. Aquests nens que hi ha a la carretera, perquè són nens, evidentment no van al col·le, només omplen els forats de la carretera i van demanant que els donguis alguna cosa perquè estan treballant aquí. En l'aire. Bon dia! Bon dia! I hem sortit de Vilanculos, una pobla de pescadors que s'ha convertit en turístic. Vam anar a veure una cosa que es diu les dunes vermelles, que és una duna, que és de color vermellós. Tens la vista de l'oceà i després tens la vista de la posta de sol, és el bonic, i és el que vam anar a fer, 2 dies. També hem menjat molt bé perquè hem comprat peix al mercat, que és molt barat, amb €1 tens per menjar 2 vegades, i també hem comprat gambes, calamars, hem menjat de tot. Molt bo. Bueno, molt fresc, perquè clar, aquí no hi ha neveres per res, tal qual ho pesquen, ho venen i boníssim, i boníssim. I ho venen al carrer, hi ha alguns llocs que hi ha més mosques, altres que n'hi ha menys, però en definitiva, i nosaltres ho hem menjat, no ens ha fet mal de cap mena, tot boníssim. També hem de dir que és un lloc turístic, però menys del que nosaltres esperàvem. Sembla ser que és temporada baixa, però bueno, estem al mes de juliol. O sigui, és una temporada baixa perquè realment fa una mica de fresca, però s'està bé. L'aigua està una mica de freda. Clar, i no et pots banyar, no pots fer snorkel allò de rato. No, perquè et congeles. Et quedes geladet. S'estava super bé. Ara ens n'anem cap a Tofo, que està a 300 i pico quilòmetres més al sud, a la costa. Ens estarem un parell de dies o 3. Hem de passar pel mecànic per una mica de manteniment. Sí, però no per arreglar res, sinó per temes de manteniment. Hem après durant aquest temps que el cotxe és vital tenir-lo sempre bé. Amb tots els manteniments d'olis, de filtres, de qualsevol cosa que nosaltres diguem, hòstia, aquí sembla que això canvia-ho. I després ja anirem fent camí cap a Sud-àfrica. Esperarem els nostres amics que ens venen a veure en uns dies i així farem unes rutes molt clàssiques aquí a Sud-àfrica. I una vegada hagin marxat ells... Sud-àfrica a fons. A fons. A full. A full, sí. I ja us avisarem. Cap a Tofo. Aquesta població encara és més turística perquè té unes barreres de corall més espectaculars. Hi ha molta gent que només va per fer snorkel o submarinisme. Ens crida una mica que si podem veure el tauró balena... Home, quan anem a informar-nos ja... Exacte, quan anem a informar-nos ja decidirem.
Bon dia. Perdó, estic pagant. Obrigada. Era... Bueno, mirem allí en què hem vist, no? Està. Per aquí no, cap allà. Perquè allà la Porçada vols dir que faran? Si no girem, o sigui, Sí. és fàcil. No, no hi ha cap possibilitat. No. No. Girem, doncs, no? Sí. explicar, estem ultra, mega, super contents perquè un dels objectius que teníem quan vam venir a l'Àfrica era veure el tauró balena aquí a Moçambic, perquè és un dels pocs llocs on es pot veure. És molt difícil perquè es va movent i ha de ser de puto bollo. I l'hem trobat i ens hem banyat. Bueno, jo estava a sobre. De veritat, no ens emocionem per ser aquestes coses. És una bèstia gegant. Uah, us ensenyem les imatges. Bon dia, avui ja hem arribat a la zona de Tofo. I vam arribar al nostre càmping, que per cert estem sols, absolutament sols, amb un bany privat, bueno, estupendo. I tot per 10 euros, I anant cap allà vam veure que hi havia com uns ponts, i vam pensar, no sé per què hi ha tants ponts. Resulta que era la marea baixa. Ara està la marea alta i està tot negat. És com una península, es va fent estretant, fins un punt en què, clar, nosaltres pensàvem, per què posa que no hi ha platja aquí al mapa? I clar, no hi ha platja perquè quan puja la marea se la menja totalment. Vam venir a preguntar en aquest lloc d'aquí a veure si podíem fer unes immersions. Ens van dir que per veure el tauró balena, que és lo típic aquí, és millor amb l'snorkel, i anem a fer un safari, li diuen un ocean safari. A veure què veiem. Ens han dit que balenes, dofins, tortugues i totes aquestes coses. A l'abordatge, no? Això és el dimoni, xavals, fa molt de fred.
anem a fer el submarinisme, estem una mica cagadinhos, perquè sempre ens fa una mica de cosa. No sé per què, però... Bueno, perquè no ho fem molt, llavors no estem acostumats. A veure, unes últimes paraules, no? No, home, perquè després quan estem dintre la cosa flueix. I tenim els Ja nostres tenim equips. tot preparat. Les jaquetes, el neoprè... Molt bé, aquest senyor és molt amable. El grec Com ho dius, a veure? Dic que el grec és molt bon home i ens ha relaxat, crec jo. Ens ha explicat tot. Bé. Remember when you get there, 50. Bon dia! Tornem a la ruta. Això que estem veient ara és la zona més turística de Moçambic. És la zona de Tofo. Ahir vam estar fent el submarinisme... Vaig mirant cap a baix perquè si no em fotré de cap. És la zona de Barra i aquesta és la zona de Tofo. Tot lo turístic està aquí. Són 15-20 quilòmetres, no? 30 quilòmetres aproximadament. De costa hi ha una barrera de corall que no és tan espectacular com, per exemple, Papua, però està xula. I aquí puja la marea fins a aquesta zona. Ara està l'aigua retirada, però ja veieu el color de les roques i fins on arriba. Què podem explicar d'ahir El submarinisme? del diving? Doncs tota l'aigua està una mica enterbolida. Era com una part que hi havia unes roques, llavors hi havia peixets per allí diferents. El peix llibre, el peix lleó, una gamba que li diuen la crystal shrimp. Sí, va haver una mantarraya petita. I bueno, i l'Òscar anava per allí i de sobte desapareixia i tornava a aparèixer per sort perquè es despista. Vam estar 73 minuts en total i va estar bé, bones sensacions.
una coseta. Hem vist molt poquets llocs on diguessis, hòstia, aquí m'agradaria viure. Doncs aquí és un d'aquells llocs que podríem quedar-nos, eh? Per què? Per què? Home, perquè és molt tranquil, tens el mar, tens bon temps, la gent és molt tranquil·leta Sí. i no sé, L'idioma, no? El menjar està bé. el menjar està bé. Hòstia, no sé, ens ha semblat un lloc més que correcte. Mireu, Clar, i d'espai n'hi ha, Estem pujant un caminet, és com una duna. No és com una... És una duna. És una duna. Que em mato. Bueno, serà dur això, Vinga, fot-li.